havia pas món. Semblava que no hi hagués món quan s'estimaven. S'estimaven amb nomesa, no pas amb ferocitat com els amants d'Estellers. Ni tremolava València, ni la terra, ni res de res. S'estimaven amb delit, però amb pulcritud. A cada segon, a cada mínim instant de l'univers. I semblava que no hi havia món. No hi havia Big Bangs, ni cataclismes, ni escarafalls. Només hi havia silenci. Un silenci no pas cru. I semblava que no hi havia món. No hi havia xemecs, ni cridòria, ni joves cossos retossant-se, ni tan sols lleugers sospirs. Tan sols hi havia subtils amanyacs i semblava que no hi havia món. Era un amor serè, no hi havia vent, només calma, no com és la calma a la mar, sinó com és la calma al cel estelat. No hi havia món, i no l'havia perquè potser ja no tocava que l'hagués.